Avui iniciem una nova cita amb el programa Parla l'Alcalde, 60 minuts per repassar l'activitat local amb Rafa Navarro, alcalde de Premià de Mar. És el programa en el qual és important totes aquestes qüestions i ara que parlàvem de medi ambient i hem parlat d'afers socials i tot plegat, ens hem d'endinsar amb l'actualitat més immediata, que són ja la posada en marxa d'aquests nous contenidors que no volen o no pretenen altra cosa que intentar arribar, si més no sé si el 40 o el 50% de reciclatge, que és el que ens marca Europa. Sí, hauríem d'anar més. Jo crec que... Doncs estem llunyet, eh? Estem molt lluny, hauríem d'anar més, hauríem de pujar com a mínim, situar-nos sobre el 60% del percentatge de reciclatge en origen, que és el que toca, perquè és que si no el diferencial l'haurem de pagar de la nostra butxaca. La nostra butxaca és de totes les butxaques. D'aquells que entenen el sistema i creuen que val la pena provar-ho, o almenys esperen a que funcioni o no per criticar-lo, i dels 4 xalabrats que ara pengen cartells per tot arreu dient que una sèrie de bajanades que són absolutament flipants. No sabem mai si són 4 xalabrats o és una part important de la població, no? Vostès no ho saben. En canvi, han donat veu. Hi ha tot un neguit. Sí, però escolti'm una cosa. Si demà venen un grup anònim i diuen que hi ha extraterrestres a la plaça de la Sardana, vostès com a mitjà de comunicació seriós li donaran veu? No, el que passa que sí que podem explicar és que hi ha uns 500 persones que creuen en al·lucinògens. Sí? I això ho farien? Quan hi va haver el tema... Nosaltres constatem el que hi ha al voltant. I això, com que no ens posarem d'acord, haurem d'anar avançant. Escolti'm, ja que he tret el tema, parlem del tema. Però deixi'm parlar i després contestin. Parli. Parla l'alcalde. Quan hi va haver el tema de les vacunes i van sortir els antivacunes, se'ls hi va donar cobertura mediàtica? No sé si va donar cobertura mediàtica, però qüestió de sentit comú. Perquè no es dona cobertura mediàtica a gent que parla sense proves de coses que no són veritat. I un mitjà de comunicació seriós, com a mínim, el que ha de fer és contrastar abans de publicar. No publicar i després buscar el contrast. Això no és seriós, ni és responsable, ni és periodísticament ètic, i vostè ho sap igual que jo. I un mitjà públic com Ràdio Premià no viu de l'exclusiva, no viu del clic. Viu dels pressupostos municipals. I és un acte de responsabilitat donar suport a una acció que està... Els únics que portem proves és l'Ajuntament. Què és l'Ajuntament? És l'Ajuntament. Són els que portem proves i dades i expliquem el sistema i el tornem a explicar i diem el per què i diem el com i fem signar a la gent un disclaimer on diu exactament què es fan amb les dades i la gent el que passa que no les llegeix. Aleshores surten, i ho torno a dir, 4 xalabrats, perquè 500 persones... perquè estan en un grup de WhatsApp, jo li diré, jo vaig estar uns dies en aquell grup de WhatsApp, a mi també em comptabilitza, jo estava de manera anònima, estava en aquell grup de WhatsApp, jo sóc anti, que jo estigui en un grup de WhatsApp no demostra que sigui anti res. Senyor alcalde, jo li diré, No, deixi'm acabar, ja sé que li incomoda això, però deixi'm acabar perquè ja sap que jo no tinc pèls a la llengua i si haig de demanar això, jo demano això. Jo demano públicament que els mitjans de comunicació referents a la comarca a nivell radiofònic siguin seriosos. No que es parlin a favor de... Siguin seriosos. Si demà ve un terraplanista a dir que la Terra és plana, el mínim que vostès han de fer és demanar els papers que demostrin que la Terra és plana. I si no, no fer cas, perquè si no aquí acabarem tenint qualsevol, per dir qualsevol bajanada, i aquí tenen l'altaveu. Vingui, què vol dir vostè? Qualsevol bajanada? Vingui a dir-la, que ja li preguntarem després als oficials que vinguin a rebat, però és que això no funciona així. Almenys el periodisme seriós que jo vaig estudiar a la facultat no ha funcionat mai així. I si vostès decideixen que la seva vocació no és de servei públic, sinó és de premsa groga, doncs ens haurem de plantejar si a l'Ajuntament li interessa tenir premsa groga o vol tenir servei públic. I jo més clar no puc parlar, i ho dic públicament. Alcalde, nosaltres, i ho dèiem ara, som rigorosos... No ho són. En aquest cas no ho han estat en absolut. I és la meva opinió periodística, no com a alcalde, periodística. I en aquest cas els fets ho demostren per poder fer, doncs, això, ser capçalera de tots aquests serveis. De tota manera, no entrarem aquí, i el que sí que li voldria demanar és si realment existeixen tornar targetes, com s'ha dit, i com es fer feint, que hi ha targetes que es tornen. Escolti'm, jo en el seu moment no vaig discutir la gent que deia que no existia el Covid. Jo no m'he parat mai a rebatre algú que diu que la Terra és plana i no perdré... Però contestin si s'han tornat targetes. Jo, a diferència... Jo desconeixo... Qui vulgui tornar targetes, que torni targetes. Allà ells. Però han tornat targetes a l'OAC? Han tornat targetes a l'Ajuntament? Sincerament, ho desconec. Sincerament ho desconec. Però és que ara mateix això no em preocupa. Em preocupa gens. És a dir, a mi el que em preocupa és,
no només això que li acabo d'explicar i que no abundaré perquè ja veig que li sap greu, sinó, per exemple, que hi hagin establiments amb noms i cognoms que després venen a demanar ajuts a l'Ajuntament i que estan fent recollir de signatures de mentides, en majúscula, de mentides absolutes. El per què? Doncs no ho sé. Jo entenc que no hi ha motius polítics darrere, perquè tots els partits polítics que estem representats a l'Ajuntament vam aprovar aquest sistema i ho vam treballar moltíssim amb una taula de sostenibilitat, per tant entenc que aquí tots estem d'acord, malgrat que hi hagi alguns partits que ara que critiquin la comunicació, això és com, ja ho sap vostè, que això és com ser entrenador del Barça, tothom en sap de comunicació, però a banda d'això el sistema no l'ha discutit ningú. Per tant, aquí què tenim? Doncs això, els mateixos que es queixaven per les obres de la platja, per les obres del carrer Girona, per les obres de la Gran Via, per qualsevol cosa que feia l'Ajuntament, per posar un pipican aquí, per posar un centre de no sé què allà. És a dir, tenim gent que sembla ser que no té una altra cosa que fer que posar aigua al vi i en comptes de sumar o com a mínim esperar a veure què passa i criticar amb el fet consumat, no, jo la llenço abans i ja està. Faig, això que és molt valent, faig comunicats anònims i com igualment sé que em donaran suport, per tant jo ja li dic, per molt que em pregunti, no perdré ni un segon en parlar de negacionistes, perquè els negacionistes els hem tingut tota la història de la humanitat. Hauria demanat per les targetes. Sí. No, escolta, qui torni una targeta és negacionista. Ja s'ho trobarà, no passa res. Volen tornar, que ho tornin, ja s'ho trobaran. Per tant, anirà com una seda la posada en marxa? No. Nosaltres sabem des del primer dia, i això ho vaig dir aquí, pots recuperar la hemeroteca, jo vaig dir aquí que anàvem a una guerra. Anem a una guerra perquè hi ha unes quantes persones, unes quantes, molt poques. Afortunadament tenim una ciutat absolutament cívica, una ciutat absolutament modèlica en molts aspectes i que majoritàriament entén el sistema i entén la necessitat. Perquè és una necessitat que si no es compleix els hi tocarà la butxaca moltíssim. I aleshores jo podré venir a l'hemeroteca i dir, escolteu, veïns i veïnes de Premià, fa 2 anys, fa 3 anys, fa 4 anys, ja ho vam dir. Si ara us puja el rebut de la brossa 4 vegades és perquè nosaltres a Europa ens el puja 4 vegades, perquè el preu de la incineradora ha pujat 4 vegades per justament penalitzar els que no estem fent bé les coses. Per tant, nosaltres ja vam avisar. La majoria immensa de la gent a Premià de Mar és conscient d'això i estic segur que farà un ús modèlic dels contenidors. Però només que en tinguem, doncs això, 400, 500, un 1%, un 0,7% de gent que no, doncs sabem que això en generarà, ja li dic ara, ja ho sabem, ja s'han vandalitzat contenidors, ja hi haurà contenidors trencats, hi haurà brossa al terra, hi haurà, doncs, això ha passat a Montgat. Si volen fer investigació de veritat i volen fer periodisme de veritat, entrevistin a l'alcalde de Montgat, que els expliqui aquest procés que porten 1 any i mig d'avançament cap a nosaltres, què va passar i què passa ara. Quins percentatges de reciclatge tenien quan van començar, quantes brosses van haver de recollir del carrer, quant de refús social es van trobar, quants grups de Facebook de gent absolutament esbojarrada dient que allò era, doncs, era el dia del judici final, i que els hi diguin amb dades a la mà, no amb percepcions, amb dades a la mà, com han pujat gairebé 14 punts el reciclatge. I que ara, de cop i volta, ja està, és un suflé, és com tot. No? La platja, què esteu fent? Us esteu embutxacant diners? Ui, anda, funciona. Doncs igual que les obres al carrer, igual que tot. Per tant, jo ja estic perdent massa temps en parlar d'això. No serà un procés fàcil, ho he dit des del primer moment. Serà un procés dolorós, és un canvi d'hàbit, és un canvi cultural. Els canvis culturals costen molt, com s'està demostrant. Però d'aquí a donar cobertura o a rebatre falsedats, jo no estic per fer aquestes feines. Alcalde, estem parlant amb l'alcalde de Premià de Mar, amb l'alcalde de Montgat, i parlarem un altre dia, si s'escau, però avui volem parlar d'aquestes qüestions i és un tema que el tindrem al carrer, per tant, haurem d'estar preparats a moltes coses d'aquestes, entre elles, doncs, com funcioni, etc. Dèiem que és un sistema en el qual ens podem estalviar uns diners si obrim les tapes dels contenidors marrons i blaus, que seria l'orgànic i el de cartró, però que a la vegada ens grava en el moment en què obrim la groga, que seria el plàstic, o bé el rebuig, que seria el gris. Sí? Aquest seria una mica aquesta manera d'anar compensant el rebut de les escombraries de la brossa al llarg de l'any. De tota manera, un pensa, si això és per capacitat, i ho deien al ple, ho deia el plenari, el senyor Cano, deia, escolti, doncs llavors el que tingui la bossa més grossa, que tingui més capacitat en una casa, farà menys obertures, per tant, li gravarà menys el fet de tenir el plàstic. Va només per obertures. Va per obertures, sí. El que passa que s'ha de pensar també que estem en un inici del procediment i estem fent
una còpia, en el bon sentit de la paraula, dels sistemes que ja estan funcionant amb èxit amb altres poblacions. És a dir, aquí no estem inventant absolutament res. No estem fent res nou, no estem fent res que no funcioni, per exemple, de manera generalitzada al nord d'Itàlia, que també es posa molt d'exemple com un lloc industrialitzat i superavançat, o en altres llocs d'Europa, o Avui que diuen que donen les dades a Itàlia. Per això, a Montmeló o a... Sí, clar, sí, de coses... Jo vaig estar 2 dies ficat en aquell grup i vaig sortir perquè vaig al·lucinar tant, o sigui, vaig veure, de veritat, tanta mentida. Jo suposo que per desinformació, perquè també per mala fe tampoc no li pressuposo mala fe a ningú, no? Però vaig veure perdoneu, tanta xorrada que vaig pensar, és que jo no puc entrar a rebatre un per un tot això, perquè a més és una batalla perduda, perquè aquí s'estan concentrant al final els negacionistes, vull dir, els antivacuna, doncs ja està, aquí es queden, que empastifin, a més, antivacunes que són molt nets, per això no necessiten el canvi, però empastifen tot Premià de cartells a llocs on està prohibit per ordenança posar cartells. D'aquests contrasentits que dius, està bé, ja està bé que cadascú caigui pel seu propi pes. No estem inventant res. Estem adequant un sistema. I aquest sistema és viu. És un sistema igual que la recollida porta a porta comercial. Ja ho hem explicat per activa i per passiva. Hem començat amb una taula rasa i una tarifa única i a partir del primer any de l'estudi de com funciona adaptarem en funció dels usos, en funció dels volums. I aquí exactament igual. Comencem amb un sistema que ja està funcionant en altres llocs i quan acabi el primer cicle, diguem, i ja estigui tot instaurat, veurem si realment hem d'ajustar l'ordenança, hem de primar alguns usos, hem de modificar o hem de valorar si en comptes dels usos han de ser les quantitats, si els contenidors ens permeten afegir funcionalitats que ens facin ser més precisos, no més intervencionistes de les dades de la gent, més precisos a l'hora d'ajustar bé les tarifes. Però hem de començar per algun lloc i el que hem començat és adequar el que ja està funcionant en altres llocs. Els tancarem a finals de mes, a mitjans de mes? En principi està previst que siguin cap a final de mes, però amb això estem deixant la decisió final a la part tècnica, que és la part que sap realment quina quantitat de targes estan lliurades i quina preparació hi ha per poder fer servir els contenidors. El repartiment de targes funciona acceptablement molt bé, perquè estem a més del 80%. Sí, continuen havent-hi incidències per resoldre, perquè ens hem trobat, clar, amb casos molt excepcionals i coses molt estranyes, fins i tot, que ens han servit per aprendre més de la nostra tipologia de veí i veïna, no? Però sí, estem en un nivell altíssim i està clar que en el moment que això es posi en marxa, aquest petit percentatge que queda s'haurà de moure quan vegi que ja són fets consumats, no? Però, insisteixo, la part política no ha imposat en cap moment a la part tècnica en aquest Ajuntament hem de començar tal dia, sinó el que sempre hem dit és hem de començar quan estiguem segurs i ens veiem capaços d'afrontar aquest canvi cultural que serà polèmic i serà difícil en els primers mesos. Per tant, la decisió al final acaba sent una qüestió purament tècnica. Què els demana a la població? Digue'ls-hi ara. Jo els demano... Què us demano? No, jo els demano que facin les coses com ja la fan. O sigui, insisteixo, i no ho dic per dir, jo sóc alcalde de Premià de Mar perquè vull, no perquè ho necessito. I sóc alcalde de Premià de Mar perquè és el poble on vaig néixer i el poble que m'estimo i el miro amb molts bons ulls. I jo veig un poble dinàmic, veig un poble, diguem, amb empenta, com dèiem abans, veig un poble cívic i veig un poble responsable. Per tant, jo li haig de demanar molt poca cosa a la gent, als veïns i veïnes de Premià de Mar, com jo mateix sóc un veí, perquè estic segur que i la immensa majoria de les persones sap el perquè del canvi, veurà la bondat del canvi de seguida i com a mínim podrà protestar o podrà aportar millores un cop estigui en marxa. Jo el que els demano és això, és que siguin ells mateixos. Vull dir que el que estem fent no ho estem fent ni perquè volem, ni perquè tinguem ganes de gresca, perquè jo no tinc cap ganes de sentir-me tot el que em sento cada dia per aquest tema, però s'ha de fer, és una obligació que tenim i ho hem de fer de manera valenta i també he dit sempre que estem aquí per prendre decisions, per molt polèmiques que siguin. Per tant, jo els demano molt poca cosa. Jo demano el mateix que em demano a mi mateix com a veí, fer el reciclatge en origen el millor possible i utilitzar els contenidors de manera responsable, de manera fàcil, perquè serà un benefici. I donar-nos un any de marge
per poder veure xifres, veure resultats i sobre aquests resultats prendre decisions. Jo hi afegiré una cosa. Vostè és alcalde bàsicament perquè té el recolzament popular. Vull dir, sí. Bueno, una part, però sí. Però per tenir el recolzament popular has de voler ser-ho i t'has de presentar unes eleccions i tot aquest procés ho he fet... Però tots els candidats volien ser-ho i només va ser-ho vostè. Vull dir, per tant, la part més important és que compta amb el recolzament popular i això es deu, de tota manera. Alcalde, no ens quedéssim ara amb aquest tema, que sabíem que ens havíem d'encallar una mica, però crec que és un dels temes que el tindrem damunt de la taula, el tindrem als carrers, i per tant, i és molt important, i a banda, el que diem, això ens ha de, al final, és reciclar més, perquè tenim uns compromisos no només amb l'Ajuntament, sinó que els tenim amb ens supramunicipals i a nivell europeu. I si no ho fem d'aquesta manera, si no aconseguim unes dades millors, tindrem problemes. Sí, és que deixem fer una petita didàctica, segurament el regidor de Medi Ambient, en Pep Ripollès, també haurà fet. Nosaltres estem pagant, quan dic nosaltres, és que la gent ràpidament diu, no, és que l'Ajuntament és tu. O sigui, a Premià es paga, un ciutadà de Premià paga, l'Ajuntament paga l'IBI i l'impost de circulació si té el cotxe, diguem, empadronat a Premià, no paga res més. La resta d'impostos els paga altres administracions. Això és el primer, no? És que pago molts impostos a l'Ajuntament. Es paga l'IBI i es paga l'impost de circulació, punto. I després paguen taxes. Les taxes són serveis. És a dir, que em recullin a mi la brossa no és gratis. Si no, jo hauria d'agafar la bossa i portar-la a la incineradora, o portar-la a reciclar no sé què, o portar cada fracció a un lloc diferent, no? Aquest servei no és gratis, és un servei que es paga. Aleshores, aquest servei, el barem del que es paga, va en funció del que utilitzem en destí. És a dir, si jo no reciclo, porto molta brossa a la incineradora que està al Consorci de Tractament de Residus a Mataró. El preu públic que marca Europa per tona cremada és X. I el que ens diuen és, escolti'm, si vostè no recicla un tant per cent determinat, haurà de portar a la incineradora un tant per cent excessiu. I ho gravarem amb un preu exorbitat. Ara mateix estem a prop del 1.000.000 d'euros, 800 i pico mil euros, només a l'any, només per cremar el que no recicla bé en origen. I és un